ens provoca tristesa que no puguem parlar de manera oberta d'un problema greu, gravíssim, que hi ha hagut al pavelló de les Comes i que ha comportat des de fa 2 setmanes el tancament, repeteixo, del pavelló de bàsquet, del pavelló d'hoquei, que són els pavellons més grans que tenim a la ciutat, i també del gimnàs. Per tant, creiem que aquest tema s'ha d'afrontar amb molta més seriositat i sense frivolitat, com vostè ha afrontat a la seva resposta, perquè no ens ha respost absolutament a res. Per tant, els seguim reclamant transparència. Si els preguntem per un tema i no fan referència al tema, no sabem si estan amagant alguna cosa o pot donar la sensació que volen amagar alguna cosa. Per tant, les preguntes que li fem és quin ha estat el motiu del tancament dels pavellons de les Comes durant la primera setmana del mes de juny del 2025? Quin va ser l'incident que va provocar el tancament de tots els pavellons que no han explicat? Quines deficiències s'han detectat a la coberta i sostre de les instal·lacions que s'han tancat? Quan es va fer la darrera revisió a la coberta i al sostre? Amb quina periodicitat es revisa aquesta part de la instal·lació? Quins treballs estan fent en aquests moments? Quins treballs es faran? S'ha posat en risc la seguretat dels usuaris i usuàries en algun moment? I quan es reobriran les instal·lacions afectades?